A veure, fem una prova ràpida. Si dic la paraula burocràcia, què és el primer que passa pel cap? Segurament, per a la majoria, no és una imatge gaire positiva, oi que no? Exacte. De seguida ens imaginem això. Muntanyes de papers, cues que no s'acaben mai, normes que semblen escrites en un altre idioma. Vaja, la sensació aquella d'estar en un laberint sense sortida. Tots, absolutament tots, hem passat per aquí alguna vegada. Però, un moment. I si us digués que darrere d'aquesta fama tan dolenta s'hi amaga una altra cara de la moneda? I si aquesta burocràcia fos, en realitat, el motor invisible que fa que tot funcioni cada dia? Doncs bé, avui farem precisament això. Desmuntarem aquest concepte peça per peça. Anem a veure què és de veritat l'administració, en què es diferencia del govern, d'on surt la seva autoritat, què fa exactament i, el més important, com controlem l'enorme poder que té. Som-hi, doncs. Comencem pel principi. Oblidem-nos per un moment de l'estereotip de l'oficina grisa i la pila de papers. Intentem entendre què és, de veritat, l'administració pública. Pensem-hi una mica. L'administració pública no és pas una cosa abstracta, és molt real. És qui fa que passin coses concretes cada dia. Per exemple, és qui recapta els impostos, qui desplega els Mossos, qui s'ocupa dels instituts públics, qui administra les vacunes, sigui a través d'Osakidetza o del sistema de salut que toqui, que arregla els carrers del poble o qui fa que els trens a Rodalies funcionen. O sigui, és la posada en pràctica de les decisions que prenen els polítics. La clau de tot plegat està en la seva definició més tècnica. És una organització instrumental. Què vol dir això? Doncs és ben senzill. Si el govern o el Parlament decideixen què s'ha de fer, l'administració és el com es fa. És tot l'engranatge de gent i recursos que converteix una llei o una decisió política en alguna cosa tangible, en una acció real. I amb això arribem a una de les confusions més habituals. A veure si ho deixem clar d'una vegada. Quina és la diferència entre govern i administració? Primer de tot, una distinció important, pública versus privada. La diferència és l'objectiu, la finalitat. Una empresa privada que busca un interès particular, normalment guanyar diners. En canvi, l'administració pública treballa o hauria de treballar per a l'interès general, per al bé de tota la societat. I ara, sí, la gran distinció, govern i administració. La metàfora és molt bona, penseu-hi. El govern seria el cervell, el que marca el rumb, el que pren les decisions polítiques importants. I l'administració? Doncs serien les mans, tota l'estructura professional que s'encarrega d'agafar aquestes decisions i portar-les a la pràctica. Clar, això és el model teòric, però a la pràctica, ja se sap, les coses no són tan blanques o negres. Aquestes línies de vegades s'esdibuixen una mica. De vegades el govern també executa directament i molt sovint l'administració, amb tot el seu coneixement tècnic, acaba influint en les decisions polítiques. La relació és molt més fluida. Molt bé, anem un pas més enllà. Això ens porta a una pregunta de fons. Si l'administració té tant de poder sobre les nostres vides, d'on surt la seva legitimitat? Vull dir, per què acceptem la seva autoritat? Doncs la resposta ha anat canviant amb el temps. Fa segles era fàcil. L'autoritat venia del rei i punt. Després, amb les revolucions liberals, la cosa va canviar. La legitimitat va passar a venir de la llei i de la democràcia. O sigui, l'administració és legítima perquè obeeix les lleis que ha fet un Parlament escollit per la gent. Però atenció, perquè avui dia amb això ja no n'hi ha prou. Avui parlem del que es coneix com a legitimitat moderna. I què és això? Doncs que ja no n'hi ha prou que l'administració digui «jo compleix la llei». No. Ha de demostrar que és útil, ha de demostrar que funciona. Això vol dir donar serveis públics de qualitat, ser transparent, obrir-se a la participació i actuar de manera justa i eficient. En definitiva, s'ha de guanyar la nostra confiança dia a dia. D'acord, ja hem vist què és i d'on treu la legitimitat. Però, a la pràctica, què fa? Quines són les seves funcions? Podem resumir tot el que fa en 3 grans tipus d'accions. La primera acció és la que tècnicament s'anomena acció de policia. I ull, que això pot confondre. No parlem dels Mossos o de la policia local. Aquí, policia vol dir limitar o regular el que fan els particulars per protegir l'interès de tots. Un exemple claríssim. Un ajuntament que ordena tancar un bar perquè fa massa soroll i molesta els veïns. Està limitant una activitat primada per protegir un bé comú, que és el descans. La segona potser és la que tenim tots més al cap, la prestació de serveis. És la més visible. Aquí parlem de la sanitat pública, de les escoles i instituts, dels serveis socials, del transport públic. Són tots aquells serveis essencials que l'administració ens dona directament per garantir el nostre benestar.
I la tercera és l'acció de foment. Aquesta és una mica diferent. Aquí l'administració no fa les coses directament, sinó que anima els privats a fer coses que són bones per a tothom. I com ho fa? Doncs donant incentius. Per exemple, una subvenció per posar-te plaques solars, una beca per a poder estudiar o un ajut per a un projecte cultural. És una manera més indirecta d'aconseguir objectius que els beneficien a tots. Bé, hem vist que l'administració pot limitar, pot donar serveis i pot incentivar. En resum, té un poder enorme. I la pregunta, és clar, és inevitable. Qui controla tot aquest poder? Anem a posar l'última peça del trencaclosques. Pensem-ho seriosament. Si pot tancar un negoci, si pot cobrar-nos impostos, si gestiona serveis que són vitals per a nosaltres, què impedeix que faci el que vulgui? Com ens assegurem que no abusi d'aquest poder? La resposta té un nom, dret administratiu. I atenció, perquè això és clau. No és el mateix dret que ens apliquem entre nosaltres, els ciutadans. És un dret especial fet a mida per a l'administració pública. Penseu-hi com si fos el seu propi sistema operatiu. Un manual de regles que li diu què pot fer, com ho ha de fer i, sobretot, on són els límits. De fet, hi ha una imatge que ho descriu perfectament. El dret administratiu és com una espasa de doble tall. Per què? Perquè, per una banda, li dona a l'administració uns poders enormes, uns poders que cap de nosaltres té. Però, al mateix temps, per l'altra banda, crea les garanties per a protegir-nos d'aquests mateixos poders. A veure com funciona aquest equilibri. D'una banda, el poder. L'administració pot multar, pot expropiar un terreny, pot cobrar impostos. De l'altra, la protecció. Els ciutadans tenim dret a defensar-nos, a que segueixi un procediment just i, el més important, a portar les seves decisions als tribunals si no hi estem d'acord. És un joc constant d'equilibri entre poder i garanties. Perfecte. Però tot aquest edifici legal que s'ha anat construint durant segles ara mateix està enfrontant a un autèntic terratrèmol. I aquest terratrèmol es diu digitalització. I aquí és on arribem a la gran pregunta de futur. Quan és un algoritme el que decideix si ens donen una ajuda o no, o el que gestiona els semàfors de la ciutat, qui controla l'algoritme? Les nostres lleis, que estan pensades per a un món de papers i de persones, de veritat estan preparades per controlar aquest nou poder digital? La pregunta queda a l'aire. Està el nostre dret administratiu a l'altura del segle XXI?